Avui un reportatge curiós. Avui l'opinió de Lluís Carreras per un cantó i la de vosaltres, els aficionats, per l'altre. Comencem aquí a la grada, fins aquí, fins a la banqueta de la nova Creu Alta, i des de la banqueta, de nou aquí, a la grada, per saber què pensa un de l'altre, què pensa Lluís Carreras de vosaltres i què penseu vosaltres, l'afició del Sabadell, del tècnic aquest any del centre d'esports. Anem a conèixer-ho. Yo creo que estará contento con la afición que tiene. De vez en cuando pues hay cosas que parecen bien, otras mal, pero en general yo creo que debe estar contento. Vamos, no creo que tenga nada en contra de la afición. Tiene que opinar bien porque somos una afición buena, creo yo. Pues de l'afició opina que és que apoya l'equip, però bueno, que tindria de venir més gent, que no sempre hi ha la gent que tindria d'haver-hi, i si després ve més gent, quan anem bé, però bueno, també tenen d'estar quan va malament l'equip. El que penso de l'afició, que som molt quiets, no som esbarats aquí, aguantem molt. Bueno, yo creo que está contento de la afición, por lo menos eso es lo que da a entender cada programa que sale en el liquidado, ¿no? Yo creo que está contento y que bueno, la gente que viene al campo está con él y él con la gente, con los aficionados. Opina que tiene buena afición, porque lo dice en muchas ruedas de prensa, salió diciéndolo, que tiene muy buena afición, que la apoya mucho la afición. Eso no lo sé, porque no, vamos, leo todas las crónicas del Sabadell, pero yo no he escuchado que opinen ni a favor ni en contra de la opinión del espectador tampoco. Sí. Sí, evidentment que sí que té afició, tant a casa com a fora. Recordo el partit de Badalona, partit a mitja grada del Sabadell, partit de Sant Boi, mitja grada o més de mitja grada de Sabadell, partit de Terol. Sempre tenim els aficionats fidels que venen a tots els partits i després, evidentment, per proximitat, l'afició quan pot, no quan vol, perquè vol sempre, però quan pot es desplaça en massa i això ho agraïm, no? Això l'equip jo penso que ho agraeix. No ho sé, la veritat és que no ho sé, suposo que hi haurà de tot, gent que em veu bé, gent que em veu malament, gent que és crític, gent que no és tan crític, gent que és més benevolent, no sé, jo faig una reflexió i segueixo dient el que vaig dir la primera xerrada, precisament aquí, en aquest camp, davant l'afició, no? Nosaltres treballarem per un objectiu que no passa per ser dia a dia, treballar dia a dia, ser generosos amb l'esforç, i en els meus jugadors mai els hi puc dir, escolta, tu, és que no heu donat el que havia de donar. Guanyar o no guanyar no ho pot assegurar ningú, ni jo ni ningú. Y está haciendo bien su trabajo. Lo que pasa es que necesita que tengamos en 6 o 8 meses que llevamos, hay que darle margen para que saque gente y busque gente, pero con lo que tenemos lo lleva bien y creo que la gente está contenta. Pienso que es buen entrenador, el sistema que tiene me gusta y los jugadores le saca partido. En fi, creo que és bon entrenador. Un entrenador que té més o menys les idees clares de jugar a l'atac. Hi ha moments que jo considero que es té de saber matar el partit, però bueno, de moment bé. Bueno, pues yo opino que es buen entrenador, que si siga como va, pues yo creo que nos hace espectáculo, nos crea espectáculo en el campo y nos hace jugar a los chavales y yo creo que haremos grandes. Con él yo creo que puede hacer algo en el equipo, seguro. Pienso que es buen entrenador y de momento está haciendo las cosas bien. Viene de una buena escuela porque ha entrenado un entrenadores buenos, el Johan Cruyff, Guardiola y tal, y pienso que lo está haciendo muy bien. Pues a mí me está gustando, porque está haciendo, vamos, que estamos disfrutando este año con el equipo.
Ja ho heu vist, en línies generals, comunió i bona sintonia entre Lluís Carreras, l'entrenador del Sabadell, i vosaltres, i l'afició arlequinada. Segurament una de les claus de la bona posició a la classificació ara mateix.